La pàtria és la fam d'uns ulls que contemplen morts de fred i de por, l'esplendor més abjecte que els atrau i els arrasa amb les ungles polides d'uns dits perfumats. Han vingut fins ací com qui busca l'oblit rotund i irreparable, germinal, salvífic. Han vingut fins ací amb la pell tatuada pel dolor antiquíssim de saber-se el vençut per sempre i des de sempre. Han vingut fins ací amb les dents fortes i àvides de fer llarg el forat per on obrir-se a la llum que calfa i guareix com cap llum les ferides. Però ací la llum no calfa. Ací no és l'oblit. I els carrers són de gel, i les boques són de gel, i les parets són de gel, i els ventres són de gel, i els jardins són de gel, i els cossos són de gel. I cremen